Dia 26 d'octubre, segona jornada de la International Deep Art Cup. Ara mateix parlem amb l'Oriol Maíquez. Hola, Uri. Hola. Com estàs? Bé, sí. Com es presenta aquest triomf que vas tenir ahir? Seguirà sent igual avui? Tu creus? Avui tindrem un dia més constant, amb un vent ben definit, el que potser ens anirà millor perquè tindrem una intensitat més constant també, i així evitarem els roles i serà una regata més potser tàctica que la d'ahir. La d'ahir com va ser? Com et va anar a tu particularment? A mi a la primera no em va anar massa bé perquè vaig trencar la drissa, però a la segona no vaig fer una molt bona sortida, però vaig aguantar en la segona posició fins al segon llarg, vaig passar a Clàudia i després va caminar tot. Va, molt bé. Jo tinc una curiositat, i és que el teu patí es diu Alf, oi? Em sembla a mi. M'expliques d'on ve aquest nom? Alf és com es deia el patí del meu pare també, i el patí del meu pare i aquest són iguals, l'únic que és un més petit que l'altre. I Alf és de la sèrie de televisió que era un monstre que es menjava els gats. Un monstre que es menjava els gats? Sí, era una sèrie de televisió de fa no sé quants anys. El meu pare li va posar per això i jo he seguit amb aquest nom. Molt bé, doncs m'agrada molt que tingui una història pròpia. Res més a dir-te, jo et desitjo molta sort en la jornada d'avui, Uri. Que vagi molt bé, gràcies.